Com anunciàvem a l'inici de l'informatiu, tenim avui un nou capítol de Persones i Empreses de la mà de Josep Moulinés. Ell és expert en desenvolupament i recursos humans. Bona nit, Josep. Com estem? Bona nit. Molt bé, molt bé. Sí? Què ens portes avui? Doncs avui porto un article fresc de la setmana passada que em va cridar molt l'atenció i que tinc ganes de compartir amb els telespectadors. Molt bé. És un article d'un enginyer que treballava a Google. I aquest enginyer, arrel de la seva experiència, es va donar compte en un moment que els companys estaven descontents, estaven desmotivats, estaven agobiats a l'oficina. Comentaves que l'havies trobat a la BBC, al portal de la BBC, entenc. Sí, molt bé. És bastant en relació a persones i empreses, no? Que és el que venim, el que vols portar. Sí, de fet, és com que compleix perfectament amb una mica l'objectiu que ens hem proposat aquí, de crear empreses, doncs, i espais molt més saludables i persones més felices i dins de l'entorn laboral, aquest article ens va perfecte per parlar dels tres passos que ell va aplicar per aconseguir més felicitat en un entorn de treball. No? Doncs vinga. Tres passos. Quins són aquests tres passos? Clar, ell es va adonar de tot això, va parlar amb els seus caps i va dir, mira, jo us proposo fer una formació. Va dir, escolta'm, si això ens ha de donar millors resultats, endavant, no? I va començar la formació aplicant aquests tres passos, no? El primer que ell va proposar als seus companys és a dir, hem de calmar la nostra ment. O sigui, hem de fer que durant el dia puguem disposar de diferents moments de pausa, curts, que ens permetin frenar. Tots en el dia a dia, abans i ara, encara més, vivim molt accelerats al nostre dia a dia. Clar, això no és massa bo. No? I ell va veure que calia parar. Calia parar, fer-ho en moments curts, i es va centrar en la respiració. O sigui, feia pauses curtes, feia que aquests companys se centressin en la seva respiració, fossin conscients, i això té un impacte molt clar, que és estar aquí i ara, o sigui, viure molt al present, no? O sigui, ens passem gran part del temps en el passat i ens passem gran part del temps en el futur, no? I llavors ens passem poc... Centrar-nos en l'aquí i ara. I això fa frenar aquests pensaments, frenar aquesta velocitat a la que anem dia a dia, que anem com allò, pollastres sense cap, eh? Pollastre, quan li talles el cap, que corre i no sap on va, no? Les persones a vegades actuem una mica així. Per tant, la idea seria parar, no? Parar. Ser conscients del present. Sí, frenar i dir, estic aquí, estic ara, sento la meva respiració i els hi va fer exercicis d'aquest tipus. D'això se'n diu el mindfulness, no? És una mica que és això, estar present, estar aquí ara, i és una activitat que s'ha posat molt de moda i, de fet, hi ha estudis que demostren que fent o practicant això es redueix la depressió, es redueix l'ansietat, es redueix l'estrès. Clar, tu imagina't, en un entorn de treball, si tu vols crear, vols innovar, vols millorar, és millor fer-ho en condicions de poc estrès, de poca ansietat, no? Perquè anant tan de pressa és molt, molt complicat. I suposo que en clau de pensament d'empresari, potser perd 10 minuts al seu treballador que no està fent feina, però potser serà més resolutiu després de fer aquesta parada, no? I arrencar de nou a treballar. I no eren 10 minuts, segurament eren pauses d'un o dos minuts, pauses curtes. Més curtes. I a vegades que són pauses, és una cosa que podem integrar en el nostre dia a dia, eh? A vegades anem al bany diverses vegades, o és ser conscient d'aquell moment, tancar els ulls, respiració, frenar i continuar, no? I això permet això. I és una cosa que està a l'abast de tothom, eh? Sí, totalment. Són pràctiques molt senzilles, no? I que jo recomano el 100%. El segon pas va dir, hem de portar un registre dels moments de felicitat, dels moments d'alegria durant el dia. Les persones, durant el dia, si féssim al final del dia féssim una mica de reflexió, normalment ens fixem o ens queda aquella part negativa, no? O sigui, si ens passen 10 coses i una és negativa, acostumem a centrar-nos en el negatiu, eh? Inclús ho arrosseguem i li donem voltes i en canvi ens han passat moltes altres coses que són positives, no? I ell el que els hi va proposar als seus companys, als treballadors, va ser, hem de fer un exercici de consciència al final de la jornada, al final del dia, i anotar o pensar en quants moments hem tingut feliços i quins són aquests, no? Per què això? Per desequilibrar la balança. O sigui, perquè al final el que interessa és que gran part del dia la nostra ment estigui ocupada en pensaments que ens aporten alegria, que ens aporten felicitat i no pas en moments
que ens aporten tristesa, ansietat, estrès, etcètera. No? I és una mica fer aquest canvi de balança. És posar el foco a la part positiva. No? I això que també té, té una dificultat, perquè en realitat la ment humana, no, al final, si tots acabem fent un balanç i ens quedem amb el més negatiu, és com condició humana, no?, que ho fem. Sí. Per tant, s'hauria de canviar alguns hàbits que tenim tots ja per defecte. Sí, de fet, és crear aquesta consciència. És a partir de crear la consciència que tu pots fer un canvi. Si no n'és conscient, no pots canviar. Això amb coaching ho fem molt. Fer conscients a les persones de quin tipus de pensaments estan tenint. On s'enfoquen més, en lo negatiu o en lo positiu. I fer aquest exercici realment és molt potent. Perquè els pensaments positius són molt efímers, ens duren poc. De seguida passem a una altra cosa, els donem per suposats, ens creiem que allò és lo normal. No? I en canvi els negatius sembla que siguin molt, i quan els mires i ets conscient dius, home, doncs potser no és tant, pesa molt més l'altre. En perspectiva, no? Clar. Tot es veu més alleugerit. I és fer aquest exercici de consciència, no? Per tant, hem de ser conscients d'aquests moments, no? I el tercer pas que va aplicar és hem de desitjar el millor als altres. O sigui, hem de ser persones, hem de ser companys de feina, que en els nostres pensaments han de ser generar el millor dels altres, o sigui, voler el millor dels altres. Jo, com a company de feina, he de desitjar que a tu et passin coses bones, he de desitjar que les coses et vagin bé, he de desitjar que te'n surtis, he de desitjar que tinguis bons resultats, he de desitjar amb un amic que trobi la feina que busca. O sigui, és una mentalitat de voler el millor per l'altre. Tu t'imagines, Júlia, treballar en un entorn en el que saps segur que tothom vol el millor per tu? Fantàstic. Que saps que tothom tindrà la generositat perquè tu aconsegueixis els teus objectius. Clar, ell parla de que el que volia aconseguir aquí és... Ell sap i era conscient que ser generós i donar genera més felicitat que rebre. I això és així. Quan tu participes de voluntari o participes en una activitat benèfica, això genera molta felicitat. Genera un positivisme. I ell va jugar amb això i va dir, hem de poder ser persones que desitgem el millor als altres. No? Imagina't l'impacte que té. Jo aquest tercer punt el trobo molt impactant amb les relacions. No? Avui dia, tothom que pensi en feina o en relacions laborals veurà que hi ha moltes relacions tòxiques, no? Sobretot en els entorns de treball. I per què? Per què ens movem? Per què impera l'egoisme? És a dir, el voler, no potser el pitjor, però mirar més per nosaltres, no? És una... És el que parlàvem també una mica de la condició humana, no? Però està bé, perquè tu proposes justament replantejar-nos coses que fem que ja ho donem per suposat, no? I prestar-hi uns segons. Clar, ell deia això, deia, hem de fomentar els pensaments altruistes, hem de voler el millor pels companys, no? Si els companys fan alhora el mateix per nosaltres, doncs estem creant un clima i un entorn d'ajuda, de generositat, d'aportar, de crear... Això amb un equip és molt... Els resultats són extraordinaris si aconsegueixes una cosa així. De fet, hi va haver un psicòleg que es deia Argile, que va dir, ell va dir, diu, només ballar, o sigui, el fet d'anar a ballar i de ballar, genera índexs o nivells de felicitat més grans que participar com a voluntari en una... amb un acte benèfic o fer voluntari o amb una ONG, etcètera. O sigui, ell posava aquesta... O sigui, que ballar... Sí, que ara hem de ballar també, no? Sí, sí. Hem de parar, proposem hem de pensar en positiu i hem de ballar també. No, doncs és així. I aquests són els tres punts, eh? Calmar la ment, o sigui, frenar, ser conscients, prendre consciència de l'aquí i l'ara... Registre d'elements positius del dia, o sigui, què m'ha passat avui de positiu, ser conscient d'això, inclús escriure-ho. Jo moltes vegades als clients de coaching el que faig és l'exercici que escriguin, i que se sentin agraïts per les coses bones que ens estan passant, no? Que segur que són moltes. Quan et pares a pensar, en surten moltes, la llista és llarga. Això genera molta felicitat i és molt potent. I l'altre punt, el tercer, era això, desitjar el millor dels altres, no? Clar, imagines l'impacte que pot tenir això en el món laboral, aplicar aquestes tres coses... Sí, sí.
No, i a més ara es va cap a aquesta línia, no? Diguem, fins ara tot això, la vessant més humana de les empreses es tenia com més abandonada i ara sembla que surten aquestes figures com tu, doncs que us tracteu de desenvolupar aquesta part. Clar. Que suposo que és més que al final dona bons resultats. Sí, perquè al final el que es busca són diverses coses. Algú pot pensar, ja, però a mi el que m'interessa és guanyar diners. Però jo faig una pregunta. Vosaltres creieu, o tu creus que els teus resultats o el que tu rendiràs en una empresa o en un entorn laboral serà millor o serà pitjor si trobes un ambient on et faciliti tot això? No? Al final, el compromís, la voluntat, les ganes, ets tu que decideixes posar-les o no, no? Exacte. I el que fem és crear entorns saludables perquè tu, treballador o treballadora, puguis estar feliç, donar el millor de tu, això té un impacte en els resultats, en els teus, en els de l'empresa, en els del teu equip, i això vol dir guanyar més diners, ser més feliços, etcètera, etcètera, no? I les empreses que avui dia estan primeres en el rànquing de felicitat, de persones que volen i desitgen treballar-hi, apliquen aquest tipus de fórmules. Això és un exemple, n'hem dit tres, però n'hi ha moltes més. Moltes més, que esperem que ens portis en els propers programes. Per tant, t'esperem el proper dijous de final de cada mes, no? En aquesta secció de persones i empreses, que ens expliquis totes aquestes aportacions que són molt interessants. Sí. Moltes gràcies. I ara que dius això, que els telespectadors ens facin arribar també propostes, si volen. Fantàstic. Que seria perfecte que ens diguéssim, ens interessa que parleu d'això o de l'altre, no? I doncs també una manera és a través de Facebook, a Televisió de Cardedeu, o també a Twitter, o Televisió de Cardedeu és present al carrer, per tant, nosaltres mateixos ens podran adreçar i parlar d'això.